Es una idea de lo que queremos que se haga, ¿no? Y de Europa también. Que se haga la idea que es un parque nacional. Salines de Formenteres. No sé si tenim en Pep de l'Andreu, en Josep Ferrer, que ens farà unes explicacions sobre la feina que estan fent aquí. També, sí, allà, la forma aquesta que empleen, sí, és exactament una colla que feia les serres de sal i llavors pues, la màquina entrava amb 14 vagons i quedava unes guies
al costat i el vagón de la màquina entrava. Duia dos pales, la màquina duia una pala que deixava buit